el sueño de todos. A partir de mañana, a trabajar, trabajar y trabajar. Les enquestes a peu d'urna ja donaven la majoria absoluta a Moreno Bonilla, però quedaren curtes. A nit passada, la seu popular, eufòria pels millors resultats de la història del PP a Andalusia, tradicionalment pintat de vermell en els mapes electorals. Han guanyat a feus del PSOE com Huelva, Jaén i Sevilla. A la capital andalusa, els socialistes mai no havien perdut ni eleccions generals, ni autonòmiques, ni municipals. Soy consciente que tengo que gobernar para todos. Incluso aquellos que no han optado por nuestra fuerza política pueden esta noche dormir tranquilos, porque sabemos gobernar para todos. Amb 58 escons, 3 per damunt de la majoria, el PP aconsegueix també el seu objectiu, no dependre de Vox per formar govern. El partit d'extrema dreta puja en 2 diputats, però no obté un suport tan potent com esperaven i com ha passat a altres comunitats com Castella i Lleó. Ha dicho no al gobierno de Sánchez y no ha sido con el resultado que a mí me hubiera gustado, que hubiésemos esperado, que hubiese deseado. A la seu del PSOE s'encenen les alarmes pensant en clau nacional, tot i que els seus dirigents diuen que els resultats no es poden extrapolar. Perden 3 escons i aconsegueixen el pitjor resultat de la seva història a Andalusia, 30 diputats. Baixen de la barrera psicològica del milió de vots. Nuestro objetivo no era otro que el de la movilización del electorado. Esto no se ha producido y, por tanto, no hemos podido conseguir ese objetivo. La fragmentació de l'esquerra passa factura també a la resta de partits. Per Andalusia, la llavor andalusa del projecte de Yolanda Díaz i Endavant Andalusia, de Teresa Rodríguez, obtenen 7 escons, 10 menys que les eleccions de 2018. Qui desapareix del Parlament andaluses, Ciutadans, seguint l'estela d'anteriors eleccions, convertint-se en un partit quasi residual, quan Marina anuncia ahir que renuncia a tots els seus càrrecs a la formació. Agradecer a todos los andaluces su participación en esta jornada electoral. Ha sido todo un ejemplo de democracia